El Posa la Gorra torna a guanyar a Tarragona. La jornada solidària en favor dels infants amb càncer arriba a les 20 edicions. Des de la primera no es feia a la ciutat, però la d'aquest 16 de juny es farà al Camp de Mart. A Fanoc i l'Ajuntament de Tarragona coorganitzen una matinal plena d'activitats. Tallers amb entitats tarragonines, música amb Mariona Escoda, Alexia Pasqual o la banda Restit Orquestra o Castells amb els Xiquets del Serrallo. Eloi Vila i Sílvia Petit presentaran la jornada que tindrà la gorra solidària com a protagonista a un preu de 8 euros. Amb tot, la Fanoc vol reivindicar una vida normal per als infants amb càncer. Una realitat molt dura, molt, molt dura, però el que proposem aquest any és un canvi de mirada. Proposem que la ciutadania es fixi en aquells aspectes sans que encara hi ha davant d'aquesta realitat tan dura, és a dir, el nen o nena té ganes de continuar a l'escola, el nen o nena té ganes de jugar, la família té ganes de recuperar aquella normalitat perduda, i el que proposem amb la gorra d'aquest any és això, precisament, un canvi de mirada envers el càncer infantil.